Conduirem aquest acte el meu company Vicent Manuel i la meva companya Merche Castro. Fly Me to the Moon, un dels sostrots més bonics mai escrits i que Sinatra interpreta com ningú. Sinatra ens acompanyarà durant tota la gala i va gravar per primera vegada aquesta cançó en 1964, Fly Me to the Moon. Començaven els anys 90 quan jo vaig arribar a aquesta institució d'educació a distància. Si en aquella època ens hagueren reunit aquí, en aquest saló del complex Misericòrdia, solament hagueren tingut titulats en BUP, l'antic batxillerat. Després vingueren els companys de la formació professional, de la formació permanent d'adults. Varen implementar diversos programes formatius i finalment hem acollit també la formació professional. La varietat i complexitat de l'oferta educativa de l'actual CEP de la Comunitat Valenciana es posa en evidència en la intervenció del nostre primer orador, a qui rebrem amb un fort aplaudiment, el nostre director Vicent Pasqual. ¿Se oye? Hola, hola. Em complau molt donar-vos avui la benvinguda a esta cerimònia que ens permet per segona vegada trobar-nos a tota la comunitat educativa del CEP. Vull felicitar els graduats i les seues famílies perquè graduar-se no és una feina que fa un sol. Res pot fer-se si l'estudiant no s'esforça. Però tampoc pot arribar fins a la fi dels seus estudis sense el recolzament de la família. Només fa uns dies ens eren familiars classes d'ús diari del centre, dates de lliurament de treball, exercicis avaluables, aula virtual, exàmens. Sí, sembla que queda lluny ja, però puc assegurar-vos que no heu acabat amb la vostra formació. Albert Einstein, en una de les seues classes de física en Princeton, va anunciar als seus alumnes que l'examen que anava a plantejar seria el mateix que el de l'any passat i que estava disponible a la biblioteca. Un dels estudiants, escèptic, li va preguntar si no estava preocupat perquè algú poguera anar allí i veure-lo. De cap manera, va dir Einstein. Les preguntes són sempre les mateixes. El que canvien són les respostes. Efectivament, cada un de vosaltres haurà d'enfrontar-se a nous exàmens cada dia i la mesura del nostre èxit com a centre educatiu no són les vostres conquestes professionals, encara que estic segur que van ser moltes. És la vostra capacitat de resposta als reptes que ens presentaran com a persones, així com la vostra aportació com a ciutadans a la nostra societat. La nostra missió com a professors no és només impartir coneixements. Les persones no es diferencien per saber-ne més, que es diferencien per com apliquen el seu coneixement i per com actuen com a ciutadans. Seguiu ambiciosos en les vostres iniciatives. Si teniu un somni, heu de conservar-lo. Si voleu alguna cosa, euxiu a buscar-la. Seguiu exigents amb vosaltres, perquè és un requisit per a poder exigir als altres. Busqueu sempre la veritat i continueu sempre aprenent, perquè sols els que aprenen contínuament podran aprofitar millor les seues oportunitats. I recordeu, el més important de la vida és viure. La situació actual de la nostra societat és difícil, ja ho sabem, i més per als jóvens. Ara bé, deixem les lamentacions a un costat i somieu com voleu que siga la vostra vida, per posar-vos en camí d'aconseguir-la. Pot ser
que mai us hem dit com orgullosos ens sentim en el fet perquè ens escolliu a nosaltres per a fer realitat part del vostre somni. Així que aprofite l'ocasió per a fer-ho. Gràcies per confiar en nosaltres. Gràcies. Esperem que hàgiu gaudit de l'estudi i de l'estat entre nosaltres, que recordeu tot el bo i oblideu gradualment el que vos hagi frustrat o irritat. Vos demanem comprensió per les mancances que pugueu haver trobat i ajuda per a seguir aprenent en el futur com ensenyar cada vegada millor. Un centre educatiu no és una fàbrica d'ensenyar, és una comunitat d'aprenentatge en la qual tots ensenyem i tots aprenem. Des dels nostres orígens com a centre d'educació a distància, el món ha canviat ràpidament i també la nostra pràctica educativa. Però seguim fidels al nostre espírit i a la nostra missió. Som un centre educatiu públic amb la missió d'oferir oportunitats educatives a tots els valencians. Continuem amb el nostre esforç permanent per escriure el futur, per entreveure el futur, i avui, si és possible, volem fer més èmfasi en la nostra missió. Per això escrivim vora l'anagrama del centre, obrir oportunitats. Ara més que mai, conscients de la realitat de molts joves, el nostre centre ha de redoblar el seu esforç perquè trobeu oportunitats per fer realitat el vostre somni. Consolidar el nostre desenvolupament institucional amb diferents iniciatives encaminades a obrir-nos noves oportunitats. La participació en programes europeus ja es va iniciar fa 6 anys en el context del programa d'aprenentatge permanent en diversos projectes europeus. Molts projectes i iniciatives portades a terme fins ara, com Comenius, Grundig, Leonardo, visites d'estudi, Erasmus, intercanvis, han ajudat a obrir-nos a la realitat d'Europa, així com a formar part d'una gran xarxa de centres educatius. Ara hem fet un pas endavant, definir una estratègia d'internacionalització obrint aquesta xarxa a noves aliances multisectorials, empreses, universitats, centres educatius de secundària. Tots ara són els nostres socis. L'estratègia internacional del CED pretén compartir les nostres experiències i buscar bones pràctiques que ens permeten millorar en el treball diari i us obrin oportunitats. S'han revisat mobilitats tant de professorat com d'alumnat que afavoreixen l'intercanvi de coneixements i experiències. I hem obert el nostre centre per acollir, de moment, només professorat, però està previst també acollir estudiants d'altres països. La presència d'estudiants i professors estrangers i fins i tot de joves voluntaris en el nostre centre de ben segur que tindrà un impacte en tots vosaltres. Amb això pretenem animar-vos a participar en el marc del programa Erasmus+, per tal que n'aprofitem l'oportunitat d'obrir-vos a una experiència internacional com a part del vostre procés formatiu que afavorirà, sense dubte, la vostra ocupabilitat i desenvolupament professional. Una nova experiència innovadora ha estat incorporar-nos a una xarxa mundial liderada per la Universitat de Carolina de l'Est, anomenada Global Understanding. Es tracta d'una oportunitat per millorar el nivell d'idioma estranger. També possibilita el contacte amb altres cultures i altres llengües, promovent situacions reals de l'ús de l'anglès com a llengua comuna. Institucions d'Àsia, d'Àfrica, d'Europa i d'Amèrica, superant diferències horàries, col·laboren en aquest projecte. Cal destacar que el CED és l'únic centre d'Espanya que participa en aquest projecte innovador. Una altra experiència innovadora en aquesta línia ha estat configurar l'oferta formativa té un valor afegit en la vostra formació i no com una dificultat afegida. Segur que ho veieu així. També durant aquest curs hem anticipat de forma experimental en el nostre centre la FP Dual, facilitant les pràctiques en empreses a través d'aquesta modalitat. Això suposa un altre canvi innovador per al CED i una nova oportunitat per a vosaltres, ja que us permet adquirir les competències professionals dels mòduls formatius en una situació real d'aprenentatge, afavorint la vostra inserció professional i acollida del Servei de Voluntariat Europeu.
un cop publicat el seu reconeixement per l'Agència Europea, posarem en marxa el mecanisme perquè pugueu obtenir una experiència de voluntariat en qualsevol país europeu, en un període de 2 a 12 mesos i pràcticament sense cost per a vosaltres. Bé, per adquirir noves competències i habilitats útils per al vostre creixement personal i professional. Una novetat d'aquest curs és la posada en marxa de l'Oficina d'Atenció a l'Alumnat. És un servei àgil i que pretén facilitar tota la informació que pugueu necessitar en relació amb els temes d'actualitat que la dinàmica del centre va generar. Una altra ha estat la iniciativa de crear recursos educatius oberts, que pretén ampliar i millorar les noves tecnologies a disposició dels nostres estudiants, però també, com el seu nom indica, a tota la societat. Després us informaran d'una altra decisió que obre també noves oportunitats. Només vos l'anuncio. Hem posat en marxa una associació d'alumnes i exalumnes, la EFET. Enhorabona per la vostra iniciativa. I finalment, insistir que l'oferta formativa del CET és àmplia i ofereix moltes possibilitats que no vaig enumerar, tot i que vos anime a consultar la nostra web per a comprovar que sempre hi haurà una oportunitat perquè continueu la vostra formació amb nosaltres. Vaig anar acabant, però no sense abans fer uns últims comentaris sobre la situació actual del nostre país. Recentment, en les eleccions europees, la crisi econòmica globalitzada ha estat avaluada a les urnes i els ciutadans europeus han posat de manifest en el seu vot el seu rebuig a les receptes de retallades posades en marxa per resoldre la crisi. S'afirma que l'economia a Espanya es recupera i els indicadors econòmics milloren cada setmana. Però aquests indicadors només mostren la capacitat d'una economia de crear riquesa, però no mostra per a què s'usa la riquesa. El desenvolupament no és ausència de pobresa. El desenvolupament implica expandir les opcions dels ciutadans per viure la vida com ells consideren que és valuosa. Per això em preocupa l'empobriment cultural de la nostra societat, tan visible en els resultats educatius a l'informe PISA, en el debat públic i en la deteriorada convivència entre regions. Com va dir García Lorca, yo critico a los que solamente hablan de reivindicaciones económicas sin nombrar jamás a las reivindicaciones culturales. Bien está que todos los hombres coman, por supuesto, pero también que todos los hombres sepan. Com a ciutadans formats, no accepteu afirmacions infundades, exigiu evidències, avalueu resultats, no accepteu que la nostra vida en societat es guia per la ignorància, la improvisació, la demagògia i la falta de compromís. Cal que com a jóvens doneu un pas endavant i vos comprometeu a les tasques del bé comú amb un renovat optimisme. Ningú pot tornar enrere per començar de nou. Ara bé, en les vostres mans està començar ara i complir el vostre somni, no el d'un altre. Trobeu el vostre destí i ajudeu a altres a trobar-lo. I per damunt de tot, recordeu, aneu on aneu, penseu que en el fet teniu la vostra casa. Enhorabona i moltes gràcies.